Bé, tranqui, que estic aquí, no t'he deixat. Bueno, Ferranxo. La Ferranxo en el ranxo. Vai, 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 vai. Adéu, el robo. Vinga, faig la penta. Què? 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 Ferran, ets la hòstia, tio. Hola, Sandwin. Oh, gràcies. Vibrato. Te lo pones en tono de WhatsApp. Que el suport no el mata ningú, eh? Diu, jo faré servir aquesta porta. Hòstia, puta, que bo. O sea, si un plan mal y acepta y usa esta puesta y hace un flash a un nano milímetro. Ay, Dios mío. Me duto. ¿Qué pasa? Mirarà l'ulti, suposo que s'hi va. Cap a on? LOL, això no és l'ulti. Vale. Però pot ser l'ulti? Ai. Vale, i jo per què miro? No ho sé, reaccionat tard. Però molt tard. Ara vull més crític. Sí, sí, frigio l'Adrià. Va! No ho seré. Què passa? Què passa? Tio, jo també vull riure. A guardar les tones han anat. Sí, ja ho he vist, que anava per marxar. Vinc a fer un vigileu amb la Lisandra, que està perduda, eh? Tu ets la Lisandra, es diu Sindra, Pol, Sindra. Sindra, cony, Sindra, Sindra. Focus, focus, Pol, focus. És. Jo 29. Cuidado, Adrià. Heu sentit el creep gay? Aquell home? I si l'Adrià que la Sindra està... No, està perduda. L'Alisandra, no està perduda, Pol? Sí. Vigila que està perduda l'Alisandra. Que cabrons. Ja, que fot, eh? On vas? Bueno, és igual, guanyarem perquè el nostre equip és 10.000 vegades millor i ja està. I tenim un tenir. En sèrio? Adrià, se te'n va la castanyota, eh? Ara ja de pas li dius alguna cosa de la jihad, eh? Pireu, pireu. Olé. Stun, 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 stun. Estic jo stunetat, no puc fer stun. That's simple, that's simple. Fem un comeback, epic comeback, jo ho veig. Tinc exonuant. Comba. Comeback. Para bailar esto es una comba. Comba. No, cago en... Mira que m'aquí guarra. LOL. Adrià, qui ets tu? O sigui, qui ets tu i què has fet amb l'Adrià? Totally worth. Ai, pres? Ai, pres, maiez, ai, tu ets maitre galalà. Mai tinc ni tot. Els cooldowns. Vigila amb el... Motivations. Pau. Sí que... Jo no, les diré sempre espavils rares. Ja. No és veritat. Potser amb l'Omaine. Ja m'encén. Hola, te'n recordes, Adrià, quan en Marçal es feia una cosa molt rara amb tots els campions? Però les meves funcionen! Però te'n recordes quan en Marçal es feia builds rares, rares, rares? Sí, sí. Però les meves funcionen, repeteixo. Tu va pitjor aquesta Ani que l'Alessandra. O som jo. Estàs tornant allà o...? No pot ser, tio, no pot ser. L'Ani tampoc. Vine, vaca.
Voy, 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 yo tengo un Twitch instantáneo. No puedo morir instantáneamente. Juego de tronos de vacas. Què? De fet, tinc 399 de 400. D'experiència. O sigui, amb un esternut ja puges, no? A veure... No. Adrià... Voy. A on voy? Això anava a dir jo, voy, aquí, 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 Adrià. Tinc ulti, podem fundir aquí. Deixa'm a mi, deixa'm a mi. Mira, m'ha passat amb tu com abans. Però tu molt exagerat, eh? Pol, tu no t'has vist, eh? Ja, ja. Durushu. Viv Britannia. Què passa? Fàstic del tio. Què has fet, home? Segona vegada que em dius això, eh? I la primera la tinc gravada. Grava-les totes. Joder. Pa mi. Fàstic del tio. A la mierda.